Les tropes britàniques i alemanyes han començat a trobar evidències de la cruel neteja ètnica que durant mesos han portat a terme les tropes sèrbies a Kosovo. A la localitat de Kačanik, els soldats han trobat diverses fosses recents on hi havia enterrats 85 cadàvers de joves executats per paramilitars serbis. A l'ombra de les tropes de la KFOR, la població desplaçada fora de les fronteres ha començat a tornar. Alguns passen la frontera, però altres s'encaminen cap a casa baixant de les muntanyes on han estat amagats. La població albano-kosovar rep els soldats de l'OTAN com a alliberadors, mentre que augmenta hora a hora la marxa dels ciutadans serbis. La tensió entre les tropes de l'OTAN i les russes continua. Bill Clinton i Boris Yeltsin han tornat a parlar per telèfon sobre l'entrada de tropes russes a Kosovo, sense que hagin arribat a cap acord concret. En els pròxims dies, els caps de les diplomàcies russa i nord-americana es reuniran a Hèlsinki per decidir el paper de Rússia en la KFOR. Nou escàndol alimentari.